ja ha començat un dels tallers que està dins el projecte del Pla Educatiu d'Entorn del municipi de Ripoll, el Centre per Joves El Galliner. Aquest curs, amb una durada trimestral, es basa a ensenyar la llengua catalana als joves nouvinguts de la vila i, a la vegada, també se'ls ensenya valors, costums i cultura del territori català, amb la finalitat de donar-los unes eines perquè aquestes persones se sentin integrades dins la societat catalana. Aquest taller d'avui és de català, però hem de pensar que aquest taller està englobat dintre del projecte del Pla Educatiu d'Entorn, que va dels 0 als 20 anys. Llavors s'ha començat a fer uns tallers, un d'ells és aquest, que per cert ha tingut molta acceptació, però no vol dir que només parlin, que només el taller vagi adreçat a aprendre català, sinó que com que també hi ha gent que el que es vol és que es faci una cohesió social i que hi hagi una integració doncs, també en el municipi, doncs també es parla de, o se'ls dona més ben dit eines i de com gestionar aquesta seva inclusió dintre del municipi. El Pla Educatiu d'Entorn és un projecte per ajudar persones de 0 a 20 anys a partir d'una educació global, no només centrar-se en l'educació acadèmica, sinó que també s'eduquin fora les escoles. El que es vol fer és fer una educació global, no només que hi hagi una educació acadèmica, sinó que fora de les escoles doncs, també ens eduquem, sigui per l'entorn que tenim o perquè fem alguna cosa específica. Aquest curs no és l'únic que s'impartirà, sinó que hi haurà d'altres, com un curs de matemàtiques per aprendre a estudiar, entre d'altres.